La modernització de Barcelona resultà inevitable amb la creació d'una infraestructura empresarial que reaparegué amb força després de la crisi de 1834 i que es va centrar sobretot en el següent. La localització de les indústries i de l'habitatge obrer. El control de la dinàmica de creixement. La definició dels nous focus de centralitat en relació amb els accessos. Es van presentar tres projectes per tal d'estructurar la zona i les vies de creixement. La proposta de Garriga i Roca, que dissenyava una ciutat dual. El centre residencial i terciari creixeria des de la ciutat antiga cap a Gràcia, mentre que la ciutat industrial ho faria a partir del port cap a Sant Martí, d'un costat, i cap a Sants, de l'altre. La proposta de Daniel Molina, que resitua la Gran Via i allunya la plaça que fa d'enllaç entre la Rambla i el Passeig de Gràcia. L'avantprojecte de la proposta d'Ildefons Cerdà, el 1855, que considera el port com a únic possible focus de centralitat. Situa la direcció de la futura Gran Via, paral·lela al mar i tangent a Montjuïc. Defineix el paral·lel des de la Creu Coberta fins a les Drassanes i com a continuació de la carretera de Sants i la Meridiana, perpendicular al paral·lel. Amb la Diagonal solucionarà l'enllaç entre els diferents pobles comarcals i respongué a les crítiques rebudes per l'excessiva rigidesa de la malla rectangular dels teòrics francesos. Però plantejà un problema nou en reforçar el paper de centralitat de la plaça de les Glòries. L'Eixample de Cerdà és un traçat urbanístic disposat en quadrícula gairebé regular, a l'estil de les urbanitzacions de la Il·lustració. La seva gran virtut era combinar a cada illa de cases blocs d'habitatges amb zones verdes que, malauradament, es convertiren en espais edificables a causa de l'especulació del sòl de l'època. El que és imputable a Ildefons Cerdà és el menyspreu que li mereix la ciutat antiga. Cerdà no concebé l'Eixample com una evolució natural del casc antic, sinó com una gran ampliació artificial de la ciutat vella.